Bernat Joan de Gurb, senyor de Gurb i Solterra. Teu servei. Digues, Mariona, ja estàs a punt per servir el teu nou amo, el senyor de Gurb? La presa del castell és en el moment en què 1485 els pagesos de Remensa prenen el castell en el marc de tota la revolta remensa de la Catalunya Vella. Llavors, aquí a Tavèrnoles hem pogut localitzar ben bé els fets concrets, documentant els personatges principals que apareixen en aquest fet, i per tant ens ha estat, doncs, amb certa facilitat poder teatralitzar la història, cap i a la fi, la història de Tavèrnoles i una part d'història també de la Catalunya Vella. No és el mateix que una lluna per a vosaltres. Ah, així què, doncs? El temps de la figa no és el vostre temps. Però el temps passat és el mateix.